Hola, sóc en Lluc Parera, jugador del Vicentes Castellón, equip que ara mateix es troba a la segona divisió nacional de futbol sala. Volia donar enhorabona tant a jugadors, entrenadors, directius i en general a tota aquella gent que està involucrada en el club per haver creat aquesta gran família. Cada cop són més els nens i les nenes que s'animen a jugar a futbol sala amb vosaltres, i això és gràcies al treball, al sacrifici, a la feina ben feta i dedicació que hi ha al darrere. Recordo el meu pas pel futsal Mataró com una de les èpoques més boniques de la meva vida. Llavors estava a les ordres de David Rivera i Marlon Velasco i ells van aconseguir exprimir-me i treure el jugador que tenia dins. No? Està clar que sense ells no hagués arribat on estic ara. I res, des d'aquí desitjar-vos la millor de les sorts per tot el que us queda per viure encara, que sapigueu que els vostres èxits, tant com les vostres desil·lusions, les viuré des d'aquí com si fossin meves. I res, una salutació i una forta abraçada a tots vosaltres, que estic segur que a aquesta família li queden moltes coses boniques per viure encara.